Mare meva, però quina gentada que és tot això. M'havien dit que seríem uns 100, però és que aquí hi ha, jo crec, més de 100 persones. En fi, ja estem aquí, la motxilla carregada. Haig de reconèixer que fa una miqueta de mandra de plegat. Però bueno, ja estem aquí i a veure què surt, no? Molt he sentit a parlar d'aquests monitors que se'n van a finals d'agost. Però quina calor, no? Diuen que van aprendre la fórmula per educar a nens joves i alguns grans. Ja ho dius de debò, això? Però jo arribo amb lleganyes als ulls. Ui, quin son! En una tribu perdut com tu. Ecoplastes, canichonis, pihi hipsters, swagger rappers, boicosystems i freaking nerds, i un professor que ve a mi per dir-me que geu i veuràs en aquest programa un món nou ple d'oportunitats. Geu i sentiràs que no t'escapes aquest cop el talent t'encisat. La calor no és l'enemic, no, no. Les cançons fan embogir. No ho saps, però en aquest reality hi ha ius i joves, ja som aquí per dir-te que ja ho hi veuràs en aquest programa un món nou ple d'oportunitats. Ja ho hi sentiràs que no t'escapes aquest cop el talent encisat. Un cop més, geu, hi veuràs en aquest programa un món nou ple d'oportunitats. Geu, hi sentiràs que no t'escapes aquest cop el talent encisat. I ara cada cop que sento la tendresa d'aquest nen que tots portem a dins. A on? A la butxaca? Recordo aquell estiu on vaig aprendre que tota felicitat només depèn de mi. Aquests monitors són uns cookies. I els diners i profes també.